Núria Tamarit és un nom que també cal reivindicar perquè és una de les il·lustradores valencianes que va fent camí i que va destacant-se molt no sols a València, sinó fora de València, que té una personalitat creativa que a mi em pareix molt atractiva i que, bueno, sempre hi ha com un component més personal o més subjectiu a l'hora de triar un títol o un il·lustrador o una novel·la gràfica com ara Dues monedes, però jo he de confessar que tinc especial debilitat per Núria Tamarit perquè hi ha alguna cosa visual que em fa connectar amb la meva infantesa i sobretot em fa connectar amb les il·lustracions dels anys 80 o amb aquelles historietes dels primers Camacucs dels anys 80, no? Hi ha alguna cosa en les il·lustracions de Núria, en aquesta espontaneïtat o sobretot en la figuració, que són figures com molt expressives, però en les que no es deté minuciosament a dibuixar tots els gestos, tots els trets de la cara, no? Sinó que són molt expressives però alhora molt esquemàtiques o la manera de dibuixar els cabells em recorda un poc a aquesta essència valenciana de la il·lustració dels anys 80 i em fa connectar ràpidament amb ella, no?